Gràcies pel sopar. Vinga, compte que vinc, Jonan. Miaka. Què et passa? Escolta, tampoc cal que perdis la salut en això. Què? No passa res, mare. Intentaré fer tot el que pugui i ja veurem els resultats. No cal que t'amoïnis. Sempre arriba un dia que les noies obren els ulls i prenen consciència. Miaka, quan llegeixis aquesta carta segurament ja ens haurem separat. Però tot i que no estiguem junts, jo hi crec profundament. Algun dia et podré tornar a veure. Et trobaré algun dia. T'ho prometo. Encara que tinguis un aspecte diferent. Encara que passin milers, desenes de milers d'anys. Sigui quin sigui el món on visquis, sé que et vindré a trobar. Et demostraré que puc superar el que calgui. T'estimo. Tamahome, nois, mireu-me. He aprovat els exàmens de l'institut. Miaka. Yui, Per què estàs tan desanimada? Va, que has aprovat els exàmens sense problemes. encara no em puc creure que hagi suspès els exàmens de Jonan. Ja saps que ningú no és perfecte. Anirem a classes diferents. Au, va, però si les classes estan l'un al costat de l'altre i l'educació física la farem juntes. Yui, això... Sí, era d'en Nakago. És molt estrany. La arracada no va desaparèixer. I jo... Bé... Encara ara sento odi cap a ell. S'assemblava molt a mi. Era dins meu. Per això no puc oblidar els errors que va cometre. Sí, tens raó. Segurament també era dins meu. Tots els altres també són els nostres cors. Sí, continuen vivint el cor d'aquestes noies. I també el cor d'aquest jove seductor de protagonisme indiscutible. Per què fas de narrador de cop i volta, Keisuke? En Tetsuya ens espera una mica més endavant. Us convidem a prendre alguna cosa. Veniu. Ostres, no paro de donar-hi voltes. No es pot donar res per perdut en aquest món. D'això, sabeu què? Un dels estudiants que ha ingressat al nostre centre és molt estrany, de debò. Explica que té records d'una vida passada des que era ben petit. Diu que en aquella altra vida estava escrit a les estrelles que tenia el deure de protegir una noia. Ell formava part d'un grup de 7 persones i es veu que abans de tornar a néixer li va fer una promesa a aquella noia. Que encara que tingués un aspecte diferent, encara que passessin milers, desenes de milers d'anys, la trobaria. Per fi t'he trobat. T'estimo.